saludem en aquest espai de tertúlia que oferim diàriament a Penedès Televisió, que també podeu escoltar per Ràdio Vilafranca de dilluns a divendres, i que comencem a primera hora del matí en directe i després es va reposant al llarg del dia, tarda, vespre o nit, fins i tot. Dic això perquè potser alguna de les coses que comentem avui depèn de la condició climatològica que faci durant el dia. Ara, aquesta primera hora del matí, veiem alguns núvols grisos aquí a Vilafranca, no sé si acabarà plovent, i si plou pot afectar alguna de les coses que es fan a la tarda, que potser en parlem tot seguit. Dit això, recuperem també tertulians els dijous, el Ramon Nadal. Ramon, benvingut. Gràcies. Han anat bé les vacances, aquestes sí. vacances llargues, més de 2 mesos de vacances, sí, eh? Sí, sí, sí. Pel que fa a la tertúlia, clar. Sí, això ja, no passava des de que anava a escola. Ja ni te'n recordes de les vacances. Molt bé, Jaume Girona, benvingut. Gràcies. Catiu Vell, benvinguda també. Gràcies, gràcies a tots tres bon per acompanyar-nos. I com a novetat, us he d'explicar que aquest any encetem la tertúlia amb el repàs d'algunes portades de diaris. És una cosa breu, eh? Però per donar-nos també fins i tot algun suggeriment de cara a temes que puguem tractar sense obligació. O sigui, tampoc no cal que en parlem. És a dir, si vosaltres en voleu parlar, en parlem. I si no, doncs com a mínim ens posem al dia del que passa. I comencem aquest repàs, si us sembla, avui, amb la portada del diari El Mundo. En aquest cas, en El Mundo, veiem aquesta portada. Jo crec que avui tots els diaris parlen bàsicament d'aquest tema. Milers de russos, diuen, s'alcen contra Putin per les enviades a la guerra, en aquest cas, de la gent, del poble de Rússia, en aquest cas. Anem a la següent portada que us volíem comentar avui, la del periòdico. De fet, cada dia escollim portades diferents, ho dic perquè aquestes han anat així avui. Putin, en aquest cas, mou fitxa després de l'ofensiva d'Ucraïna. Aquest és el titular del periòdico, una mica diferent de matís del Mundo, com veieu, no? I sempre intentem posar la mirada també en algun indret del món, i avui ens anem a l'Argentina. A l'Argentina hi ha un tema molt fort de discussió política dins del país, i en aquest cas doncs, parlen d'això, del rebuig opositor del cristianisme, no el cristianisme, no, el cristianisme, que és la Cristina de Kirchner. Insisteix en ampliar la Cort Suprema. És un tema molt argentí, però també en aquesta portada s'hi afegeix el tema de Rússia. Veiem a sota també com parlen de les protestes a Rússia per la convocatòria dels reservistes. En fi, que avui, com heu pogut veure, les portades dels diaris, Argentina amb aquest tema més puntual, però també recollint la qüestió de Putin, dels reservistes de Rússia, que no sé, quan ho vau sentir la notícia, si se us va posar la pell de gallina, vau dir, embolica que fa fort, perquè clar, segons Putin no era una guerra el que estaven vivint fins ara, i ara continua dient que no és una guerra, però hi envia reservistes. Ja em direu què és, si no és una guerra. És evident que és una guerra des del primer dia, el que passa que, diguéssim, clar, el llenguatge, l'utilització del llenguatge, no a Rússia, en general, diguéssim, cadascú la fa servir segons els seus interessos, això del llenguatge. I moltes vegades les paraules poden canviar de sentit, depèn d'on les fa servir, on les fa servir, però, diguéssim, no perquè canviïn de sentit per elles mateixes, sinó perquè algú altre els vol donar un sentit que no tenen. I en aquest cas el Putin està clar que vol evitar una paraula que no li sentaria gens bé, evidentment, però està fent la guerra, està clar. Tothom ho té clar, no? Sí, jo diria que sí. En el moment que ahir la gent surt al carrer per protestar, és evident que, o sigui, ja no només ho sabem aquí, sinó que ho saben allà també. Bueno, perquè ja se'ls prometia que era un passeig victoriós per les terres ucraïneses i al final no s'ha convertit en cap passeig victoriós, sinó que al contrari, no? ha anat rebent i s'ha anat veient en determinats llocs acorralat, en determinats moments on ha tingut de retrocedir. I esclar, i la crida dels reservistes, els que hem fet la mili i hem estat a la reserva durant uns quants anys, doncs sabem que això pinta en bastos pels que es queden allà. No? Jo entenc que hi hagi gent doncs, ara que vulgui marxar, gent del poble, els oligarques i la gent que té pasta, que no es preocupen gaire perquè poden alliberar-se'n, però la gent de carrer normal, doncs, esclar, que et cridin a una guerra, vull dir, no? Doncs no fa cap gràcia, no? I a més, amb un futur incert, i una guerra, a més, que ha permès que Europa, l'OTAN i no sé qui, es foti aquí ara una pinya i que això porta caire de no acabar-se amb certa facilitat, i per tant, el que Rússia deia que això serà un passeig, el que la resta deia això durarà 3 dies, i el que no sé què ara s'ha convertit en una cosa, ja porta 7 o 8 mesos, no sé quants, i amb el botó nuclear que sempre està allà pendent de que si l'apreta o no l'apreta, i bueno, no m'estranya que es mobilitzin. Sí, sí. Ara.
Clar, també això fa interpretar, d'alguna manera, clar que interpretar Putin és difícil d'interpretar, no? Però sembla, un pot deduir que allò que deia ell que anava tan bé, no va tan bé, perquè si ha de cridar 300.000 reservistes, una de dues, o li ha fugit l'exèrcit cames, ajudeu-me, o han mort més russos dels que ell diu que han mort en la batalla, no? Bé, és que evident, hi ha una cosa evident, diguéssim, les guerres no van mai bé a cap dels bàndols, al contrari, van malament a tots els bàndols. Aquí el difícil és distingir quan malament va en aquest moment o quan va malament va en un altre, però és evident que, diguéssim, en el moment que s'inicia una guerra, diguéssim, anirà malament pels dos bàndols, diguéssim, això està claríssim, perquè, diguéssim, hi haurà morts, hi haurà problemes econòmics, hi haurà problemes d'abastiment, hi haurà 50.000 coses. Llavors, diguéssim, en principi, diguéssim, qui inicia una guerra sap que li anirà malament. Jo penso que el Putin no va calcular bé el quant malament que li aniria. I, bueno... No va calcular la resistència que hi podia haver a l'altra banda. Sí, sí. I jo crec que això és el que els està fent minvar, no? Que a Ucraïna estan resistint molt més del que ells esperaven. I... Bé, després també hi ha d'un caràcter de prepotència, de dir jo soc més xulo que ningú, sí. Un caràcter d'aquest tipus que, diguéssim, perquè dir, és comú, no sé si dir dictadura, perquè no, però quasi, vull dir, amb mandataris omnipresents i omnipotents que a vegades, diguéssim, s'arriben a creure que són més del que... més comes i bueno, i arriben a unes conclusions que a vegades són difícils d'entendre pel comú dels mortals, i en aquest cas està claríssim. Moltes vegades també s'han d'interpretar prou els missatges, perquè ja sabem que poden estar intencionats, no? Amb aquest titular que veiem del Mundo, de milers de russos s'alcen contra Putin, són 1.000 russos en un país de no sé quants milions d'habitants? Són 2.000? No ho sé. Alguns s'han alçat, pel que sembla, amb avió. S'han alçat amb l'avió i han marxat del país. Aquesta és una. És el que dèiem de llenguatge, això d'alçar-se, diguéssim, clar, diguéssim, un alçament, diguéssim, implica... Alçar-se i milers. Sí. Tradicionalment aquesta paraula implica, diguéssim, algú més que protestar, diguéssim, implica... Sí, el que passa que en el cas de Rússia sí que és alguna cosa més, perquè pel fet de sortir al carrer, ahir ja hi va haver 1.500 persones detingudes que s'enfronten a penes com a mínim 15 anys de presó. O sigui, només per haver sortit al carrer. Sí. No és només sortir a manifestar-se, sí, eh? Sí, sí. No, no, està clar, està clar, està clar. Ara, no sé si hem de parlar d'alçament, tampoc sí, sí, no... Sí, sí. No, clar, el llenguatge, no, les paraules. Però sí que és cert que un diari, un dels diaris, de les portades que hem vist, destaca més això del suport, no del suport, al contrari, de l'oposició que el poble de Rússia fa al Putin, i l'altre, en canvi, el periòdico el que dona és més peu a dir, escolta, Putin mou fitxa i ojo que perilla. Sí. És a dir, destaca més el paper d'uns o el paper d'uns altres. Sí. Uns van més contra i els altres van més a dir, cuidado que el lobo no segueix venint el llop, no? Mm-hmm. Bueno, i si són matisos que la línia editorial de cada diari doncs deu defensar, uns més a favor, altres més no tan a favor. I això, al Mundo els agrada això de que la ciutadania s'alci contra les coses. Sí, s'encanta. Sobretot sí. Determinades coses. S'agrada molt. Escolta, s'ha relacionat moltes vegades aquest increment de preus que estem patint amb la guerra d'Ucraïna, tot i que, si recordem, si fem memòria, ja pujaven els preus abans. Això va estar justament en el debat, en certa mesura, no dic la guerra, sinó l'increment de preus, sobretot de l'energia, va estar en bona part en el debat del ple municipal celebrat aquest dimarts a l'Ajuntament de Vilafranca. Entre altres perquè es va aprovar una partida de 372.000 euros per fer front a l'augment de la despesa en energia del consum del propi Ajuntament. No? Li passa a l'Ajuntament el que ens passa a tots, a casa, que estem pagant el doble del que pagàvem fa un any. No? Però clar, les xifres són més grans, 372.000 euros, i encara no s'han acabat pel que va dir el regidor. Vull dir, aquesta és una part de l'increment que hi haurà fins a finals d'any. No? Tot, hi va haver també debat sobre la generació d'energia, sobre la necessitat també de que cada cop sigui una energia més sostenible, etc. No? I aquí tenim una moció també que es va debatre i es va donar suport gairebé majoritari, 20 de 21 regidors, rebuig a la línia de molt alta tensió que ha de passar pel Penedès, que és una línia de molt alta tensió amb energia
verda, podríem dir, energia solar. Aleshores, aquí tenim un tema que ja va sortir en la nostra tertúlia l'any passat diverses vegades, que és aquesta mena de contradicció que tenim, no? Que no volem que ens portin l'energia verda de fora, però tampoc no ens la volem generar nosaltres, perquè ja em direu, ha passat potser 6 o 7 mesos des que en vam parlar potser la darrera vegada o una de les darreres vegades, i continuem igual, continuem rebutjant la mat i sense una proposta alternativa aquí a casa nostra. Ja, però això vol dir que la mat no sigui la solució als problemes, eh? No. Clar, és que dius, no sé, si la mat fos la solució, mira, traga... No, és que tampoc és la solució. Però jo penso, diguéssim que evidentment el tema de l'energia verda o energia contaminant, per dir-ho d'una altra manera, és important, però jo penso que hi ha un altre tema més important, que és el tema de la socialització de la producció d'energia. Clar, la mat implica que hi ha uns grans productors, uns grans camps, uns grans propietats d'unes determinades empreses que generen electricitat per tots, que ens envien l'electricitat a tots i que ens fan pagar l'electricitat a tots, una mica el seu antojo, per dir-ho d'alguna manera. Jo penso que el que seria important és que realment es promogués la microproducció elèctrica, és a dir, que la gent en general pogués produir electricitat, pogués fer-la servir i pogués comercialitzar-la de la mateixa manera que la comercialitzen les grans productores. El tema de la mat, independentment de l'energia verda o energia contaminant, és el tema de la macroproducció o de la microproducció, de la socialització de la producció de l'energia. Si socialitza la producció de l'energia en vez de concentrar-la en unes poques empreses que dominen el mercat, jo penso que no necessitaríem mats ni necessitaríem coses d'aquestes. Jo penso que el debat real és aquest. Aquest és el debat real i l'ideal. Sobretot és l'ideal i el real és que en aquests moments la factura de llum és el 50% més car, l'any que ve ho serà també, i l'any que ve no tindrem aquesta distribució, diguéssim, de fonts d'energia en el territori, com tu dius, ni l'any que ve ni d'aquí 15 anys potser, perquè en portem 15 i encara no n'hem fet ni un. Portem 15 que des de la Unió Europea es va dir no, a tal data s'ha de tenir la llum d'aquesta manera. I aquí ningú ha fet res en 15 anys. Sí, sí que hem fet. Però qui té la culpa d'això? Els grans propietaris de les elèctriques que han fet la mat. I aquesta, si volem estar 15 anys pagant el rebut al doble de llum, doncs estarem sense la mat. Però, no ho sé, digue-li a algú d'aquí 15 anys que tindrà l'energia més barata. Però tal com estan les coses, a mi no em diguis que gràcies a la mat el preu baixarà la meitat de preu. No, per tant, no ho sé. Per tant, home, no, això és fer trampes. El preu el continuarà controlant. Això és fer trampes al solitari, vull dir, això és... Tu muntes la pel·lícula, no. A veure, jo no puc estar més d'acord amb el Ramon. Hòstia, és que això és una mica la font dels problemes, vull dir, mentre la producció elèctrica d'un bé essencial per un país estigui en mans privades i estigui en mans privades especulatives, doncs estem on estem, i estarem on estem, amb mat o sense mat, perquè si no és la mat aèria i va la soterraran, però continuaran tenint uns grans productors que estan produint a zones descampades com els Monegros, que aquest estiu hi ha passat per allà, bueno, aquest estiu no fa massa setmanes, i, hòstia, clar, camps immensos de plaques i plaques i plaques, l'han de transportar cap a les grans ciutats. Bé, doncs escolta, la solució és fàcil, és aquesta descentralització. Que no n'hi haurà prou per tots? Home, fem un esforç d'imaginació, no pensem en els beneficis de les grans empreses, pensem més en els beneficis socials que això comporta i segur que trobem solucions. Segur. Aquí hi ha un tema que és de l'administració. És l'administració la que ha fallat. Perquè fa 15 anys que s'havien de posar a fer els deures i no els han fet. I ens ha passat això amb la llum, i ara vindrà un altre tema, que és l'aigua, i no estan els deures fets. I és l'administració qui ho ha de fer. I el que hem de fer la població és exigir als que ens representen i a l'administració que facin la feina. Són ells que han de fer la feina. Són ells que han de preveure comunitats locals d'energia sostenible. Són ells que han de preveure els incentius perquè la gent es posi plaques solars a casa seva o perquè aposti per projectes d'autosuficiència energètica. És l'administració la que ha d'incentivar aquestes coses. Igual que incentiven que tu pintis la façana de no sé quin color perquè queda més bonic. Però no n'hi ha prou de pintar la façana. S'han de fer altres coses. I si l'administració no ho fa, la gent no ho pot fer. I de fet, ho vam viure en la nostra carn, quan hi va haver gent que va fer una aposta per posar plaques solars i al cap de 15 minuts de posar les plaques solars va venir el PP i va posar l'impost al sol, no? I la gent va desendollar les plaques solars. A veure, és que hem fet un procés de regressió que sembla que estiguem bojos. Doncs no, doncs algú ha de fer front a això. I qui ho ha de fer? Des de la proximitat, per començar, els ajuntaments. Hi ha ajuntaments al Penedès que encara no apliquen descomptes
els cotxes híbrids o elèctrics? Vilafranca mateix. Jo ho trobo surrealista. Sí. Què estem fent? I estem aquí omplint-nos la boca d'energia verda i no sé què. Quina energia verda? No, no, no. Si tu no ets capaç d'aplicar descomptes i incentivar que la gent es posi plaques, que la gent aposti per sistemes més sostenibles, doncs clar, no ho tindrem. No ho tindrem. Jo afegiria... Ja podem anar posant dates. Jo afegiria els ajuntaments, però afegiria també altres administracions de més amunt que puguin reorganitzar i ordenar la situació. Perquè a mi que jo em compri un cotxe elèctric que val un paston i em descompti en un impost de circulació una part, diu, vale, ja em va bé, però si tinc un paston per comprar un cotxe elèctric, vale, potser també puc pagar-me l'impost de circulació. Aquí es tracta de que es reguli i que es baixin els preus dels cotxes elèctrics, per dir-ho d'alguna manera, bueno, o que es baixin els preus de moltes altres coses que estan vinculades amb aquesta però energia. Però que s'incentivi d'alguna manera. Sí, però hi ha un marc regulador que ho comporti. No en trauran res del que deixin d'ingressar per un impost de circulació. Bueno, hi ha municipis petits que mires i dius... què esteu fent? En canvi, sí que estàs incentivant una altra manera d'entendre l'economia. Sí, o però has d'afavorir també que baixin preus, has d'afavorir també que sigui més fàcil posar-te les plaques. De tota manera, tot això és molt simbòlic. Però si estan obligats per llei, potser ho farien. No sé. Sí, això és molt simbòlic. I el que jo plantejava és la... L'efectivitat. Sí, l'efectivitat i la necessitat d'una quantitat d'energia considerable. És a dir... Però per una part... Per fer anar fàbriques, per fer anar trens, per fer anar... Però el que no podem fer és vendre'ns al territori perquè necessitem una gran quantitat d'energia. El que hem de fer és produir tota l'energia que puguem intentant evitar que hi hagi la mat. Sí, però és que hauríem de fer-ho ja. I quan tinguem tota aquesta energia, decidim a veure si realment necessitem la mat o no la necessitem. Però és que comencem al revés, sempre fem el mateix. Mentre ens discutim amb això, la mat ja està tirant la línia. Sí, sí. Aquest és el problema. Exacte, perquè algú no ha fet els deures. No, ens discutim perquè deixem això, exactament, perquè no es fan passos endavant. I ens discutirem, perquè clar, això no s'acabarà amb una línia d'alta tensió, s'acabarà, bueno, continuaran moltes altres coses, perquè la vida va per aquestes situacions i nosaltres doncs estem al mig. Cada moment de tenir, molts de nosaltres segurament un canvi d'hàbits, hauríem de tenir un canvi d'hàbits, no? I per intentar doncs, resoldre l'excés de consum d'energia que hi ha com a societat en general en aquests moments. I estem en aquesta setmana de la mobilitat que se celebra a Vilafranca. Avui té lloc l'acte central a la Rambla de Nostra Senyora, quedarà tallada a la tarda i faran... És allò que deia al principi de tot, si no plou, suposo. Si no plou, faran diverses activitats de divulgació, de promoció d'aquests canvi d'hàbits que necessitem tots plegats per a reduir el consum d'energia. I una rambla que quedarà tallada avui només per unes hores, però si no recordo malament, el Pla de Mobilitat de Vilafranca, entre moltes altres coses, preveu també, em sembla, que la Rambla de Nostra Senyora sigui peatonal, si no recordo malament. No? A vegades aquests canvis són difícils de posar sobre la taula per part del qui està manant en els ajuntaments, perquè qualsevol canvi d'hàbits per part dels ciutadans comença provocant rebuig, no acaba, però comença provocant rebuig. Fins i tot a vegades quan anem a comprar al supermercat passa allò de que avui m'han canviat de lloc la prestatgeria i, ostres, ja m'han canviat la prestatgeria de lloc, ja t'incomoda, no? Imagina't canviar la circulació d'una via de comunicació com és el centre de Vilafranca, la Rambla de Nostra Senyora. No? Jo sobre el tema mobilitat tinc una particularitat, que sóc habitant del centre, sóc habitant de zona peatonal. Llavors, jo entenc perfectament que les ciutats, i sobretot els centres urbans, s'han de pacificar, però també entenc perfectament que som una sèrie de veïns que estem al centre, que d'alguna manera o altra, en algun moment determinat, hem de tenir accés als nostres habitatges, normalment sempre a peu, però alguna vegada necessitem entrar-hi amb el cotxe perquè portem la compra, perquè hem de descarregar una nevera, perquè hem de portar algú a l'hospital, per el que sigui. Llavors, a mi em sembla bé tota aquesta pacificació, sempre i quan es tingui en compte que els centres urbans, des del meu punt de vista, no haurien de quedar deserts i que segons quines normes s'apliquin, tendiran això, a deixar uns centres urbans completament deserts. Vull dir, la meva d'això és aquesta, com a habitant del centre, habitant de zona peatonal,
que procura entrar amb el cotxe el menys possible a la porta de casa seva, però que alguna vegada obligatòriament hi té que anar. Sí, però ho pots fer. Sí, sí, de moment ho puc fer. Has limitat amb uns horaris. I... De moment ho puc fer, estic limitat amb els horaris, sí. Malgrat, diguéssim, que diguéssim, moltes vegades diguéssim, sembla que estiguis assassinant algú. Sí, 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 a més et mira tothom malament. Exacte, exacte. Exacte. Clar, diguéssim, jo penso diguéssim, que això també s'hauria de tenir en compte i s'hauria, diguéssim, en general, jo penso diguéssim, que les ordenances municipals són clares en aquest sentit, vull dir que qualsevol persona que habita al centre pot entrar, diguéssim, hauria de poder entrar en qualsevol moment, però bueno, diguéssim, és un problema. Diguéssim, que assumim, els que vivim al centre, assumim gustosament i procurem, sí, sí, i procurem, en la mesura del possible, diguéssim, no tinguer que fer algunes coses, però que hi ha algun moment que hi ha la necessitat i que, evidentment, quan hi ha la necessitat ho hem de poder fer. Sí, sí, sí. Ara això que dius de la desertificació del centre i d'això... Clar, això no és només perquè no hi puguis accedir en vehicles, bueno, sinó per el tipus de negoci o pel tipus d'especialització que es fa d'un centre, que a vegades és un centre comercial, per tant, a partir de les 7 o les 8 o les 9 del vespre ja no hi ha absolutament res, però amb el cas que plantejava el Josep Maria de la Rambla Nostra Senyora, jo crec que si ja treus el trànsit, bueno, les terrasses que ara són així seran així, i per tant allà sí que hi haurà moguda i gent fins a altres hores de la matinada, com està, pot estar passant a la Rambla Girada, que mira que és ample, que passen cotxes, però per uns costadets, i al mig és allò una senyora Rambla, i allò està, has de començar a sortejar pèrgoles i taules i cadires i fullons fins a altres hores de la nit. Per tant, això de la supressió d'accés viari, bueno, és relatiu. Que hi ha altres problemes també que s'han de controlar, no? Però vaja, Setmana de la Mobilitat hauria de ser l'any de la mobilitat i hauria d'haver activitat. Home, no, perquè la setmana fins i tot és folclòric, no? Mira, no sé, jo ara no sé com funciona això, però jo quan treballàvem amb autobús, tal dia com avui era gratis, no? El dia d'aquest autobús podies pujar i ara... Aquesta setmana és gratis aquí a Vilafranca. També? Ah, doncs ja està. Bueno, el bus de Vilafranca, si tens una certa edat, jo penso que és gratis per tothom, però bueno... Vull dir que tampoc venem aquí, que és una gran cosa. Vull dir que hi ha molta gent que no paga per utilitzar el bus, no? Però bé, dit això, hauria de ser activitats tot l'any i llavors, bueno, potser la conscienciació començaria a anar en sèrio, no? Però per una setmana, justet. Però el plantejament que feia jo, per exemple, el Ramon, en el moment en què es va fer zona peatonal al centre de Vilafranca, fa molts anys, eh? Sí. Però no sé si ho recordes, però hi va haver un rebuig inicial. Sí, sí. I quan tu planteges... I en canvi ara, jo crec que si tu et diguessis no, tornem a posar-hi cotxes, tu diries no, que estic vivint molt bé aquí en el centre, sí o no? Sí. Vull dir, a vegades plantejar coses noves que potser en el futur saps que aniran bé, al primer moment saps que també que hi haurà protestes i plantejar-les a vegades és complicat, no? Per un ajuntament. Amb això tens tota la raó, som animals de costums, malauradament, i a la que ens desvien una mica, diguéssim, d'entrada, diem que no, diguéssim, està clar, en general, vull dir, no parlo a nivell particular, però bueno, diguéssim, jo penso que totes aquestes coses s'han demostrat que han millorat els centres urbans i que han millorat la vida en aquests centres urbans, i bueno, diguéssim, no, tindrà el rebuig que tindrà, però... Jo penso que ja fa anys que s'hauria d'haver fet això. Sí. Ara, quin problema hi ha a Vilafranca? Que es necessiten espais on poder aparcar els cotxes la gent que venim de fora. Perquè no hi ha transport públic que funcioni, o sigui, hi ha transport públic però és deficitari, o sigui, no et cobreix les hores que necessites. Ara parles com a veïna del municipi proper a Vilafranca. Clar. Aquí, aquí tens totes les tasques, la gent que viu al centre, la gent que viu a fora... També l'Ajuntament de Vilafranca ha fet un pla, no? Així, amb totes les distàncies que hi ha de punta a punta i dels pàrquings aquests dissuasoris de l'entorn al centre, i que demostra que més de 25 minuts o no sé quan és de... Sí, tens, però hi ha d'haver lloc, punta. Eh? Bueno, vols dir que no hi ha lloc. Vols dir que no hi ha lloc? Home, sí, clar, si tu vols anar a aparcar a l'estació d'autobús al costat, doncs igual et costa una mica, però si tires una mica més avall, aparca. Sí, sí, clar. T'ho dic un dels que no agafa el cotxe per anar a Vilafranca. Ja. No agafa el cotxe per anar a Vilafranca i tinc família que viu a les puntes de Vilafranca, Girades, al Capdavalls i tal, i avui em moc en peu i, bueno, mira, vas fent i fas exercici. Ja ho sé que no és la solució, però... No, si jo no penso que d'aparcaments n'hi ha, jo penso que n'hi ha. Penso, no sé.
Escolteu, queden 5 minuts per endavant i ahir van anunciar també per part de la, sembla que és la Generalitat, una modificació d'unes normes que poden permetre, a partir de quan s'apliqui, quan estigui aprovada definitivament, poden permetre l'actuació d'ajuntaments o veïns en casos d'ocupació de pisos que siguin conflictius, amb delictius, en diuen. No? Aquesta, home, és una norma que crec que val la pena reflexionar-hi, no? Perquè el cert és que hi ha alguns, no dic molts, però alguns veïns a Vilafranca que estan fins als nassos de certes ocupacions que tenen al costat. No? I havíem sentit a dir moltes vegades, per exemple, el mateix alcalde de Vilafranca dient és que la normativa ens ho impedeix, és que ens impedeix, o ens fa molt difícil poder actuar, ens fa molt llarg en el temps poder actuar. Ara sembla que, segons aquesta norma, es podrà actuar més ràpid, d'una manera, no? Bueno, deixem aquí, partint d'entrada, que em pugui semblar més o menys bé, hi ha un tema que queda molt obert, que és un ocupament conflictiu i què no és un ocupament conflictiu. Entrem en un tema de la subjectivitat, que aquests temes subjectius mai acaben de funcionar. No? Partint d'una entrada, dir, bueno, em sembla més o menys bé, després penso, hosti, aquí és complicat. És com pot entrar tot i potser no hauria d'entrar tot, perquè hi ha gent que va viure a llocs perquè no pot fer res més, però en canvi té un comportament cívic i de convivència veïnal excel·lent, i en canvi n'hi ha que, encara que siguin titulars oficials d'aquell pis, són uns sàtrapes a nivell de convivència. Llavors, sí, sí. Bueno, clar, si et toca un veí que encara que tingui totes les de la llei, pagui l'IBI corresponent i tingui el títol de propietat de l'habitatge, també pot ser un impresentable. Per tant, clar, és distingir una mica què és un ocupament conflictiu. Però en aquest cas no pots fer gaire cosa, perquè si és el propietat... No, no pots fer res. En el cas de les ocupacions, sí. Clar, però a mi em fa por, no sé, que aquestes ocupacions d'espais d'aquests grans simbòlics ocupats per gent amb voluntat de fer coses pel barri, es consideraran... Entenc que no. Bueno, entrem ja en aquest terreny subjectiu que a vegades dius, Home, jo crec que la normativa va per aquells casos que aquí a Vilafranca n'hi ha que generen realment un, fins i tot, por entre els veïns del voltant. M'imagino que aquesta és la idea i esperem que aquesta sigui finalment el fons de la qüestió. No? I esperem que parlin primer amb el Constitucional. Els que fan la normativa que parlin primer amb el Constitucional, perquè si la fan, però va contra la llei de propietat... No, clar, per això dic, quan sigui aplicable, de moment l'han anunciat, però... Que facin una cosa, que sigui una cosa homogènia, que sigui una cosa ben estudiada i que, bueno, que limiti, no sé... els accessos, no? Però... Cati, què anaves a dir? Sí, no, sí, però... a Calafell han anat una mica per aquesta via, per aconseguir desocupar alguns habitatges, prèvia a la norma, eh? Mm-hmm. Però sí, allà hi va haver una encaixada bona de veïns, policia i ajuntament, mm-hmm. i van actuar precisament en aquests punts on hi havia realment problemàtica. Venda de drogues, bueno... Mm-hmm. Problemàtica. Històries. Mm-hmm. Molt bé, doncs potser no cal esperar la normativa i treure acord de tots plegats. Millor la llei. A tots tres, com sempre, moltes gràcies per acompanyar-nos, i nosaltres que ho deixem aquí. Demà, que és divendres, tindrem també polítics locals aquí a Vilafranca, en la Terrambla, en l'espai de tertúlia. Fins demà, doncs, que vagi bé, un dia, adéu-siau.